Ordres, president. És que no fa massa contacte a la targeta. Si et diu que està bateria plena és que està gravant a la memòria interna. Treu la targeta i torna a posar i ja està. Perquè sovint hem sentit i sentirem que amb els espanyols no hi ha res a fer. I és veritat, no hi ha res a fer. L'únic que hi ha a fer és la dignitat. I cal ser valent. I cal dir les coses pel seu nom. I cal dir les coses tal com són. Perquè és l'única manera que ells ens respectin. I em sembla que aquesta acció de Francesc Macià proclamant la República i amb la Guàrdia Civil saludant-lo, dient-li a les seves ordres, senyor president, és un exemple d'això. És un exemple d'això. Nosaltres, jo fins fa poc anava pels llocs i em demanaven que anés a parlar i explicava que la proposta estatutària del 30 de setembre nosaltres no la volíem, que no ens agradava, que nosaltres no volíem cap proposta estatutària, que nosaltres el que volíem era un país normal, que nosaltres el que volíem era una Constitució. Però que malgrat no voler-la, malgrat no voler aquella proposta estatutària, la necessitàvem desesperadament. La necessitàvem desesperadament perquè el nostre país necessita polítiques socials que només podrem realitzar si disposem d'un finançament just. I només podíem tenir un finançament just amb més poder polític. Ara la proposta estatutària ens la podem passar pel cul. Ens han fet exactament el mateix que van fer el 1932. Van parlar amb Macià i li van dir: retira la proclamació de la República. Retira-la perquè ara els espanyols sí que som demòcrates. Ara els espanyols sí que us entenem. Ara sí que respectarem el que vosaltres digueu des de Catalunya. I Macià, amb l'amenaça de que hi hauria un cop d'estat, de que l'exèrcit estava a punt d'intervenir, havia renunciat a aquella proclamació de la República i havia acceptat la proposta estatutària, la via estatutària. Via estatutària que ells van estroncar, exactament igual que ara. Nosaltres, deia, necessitàvem aquella proposta estatutària, però ara que no la tenim, sí que tot i així hem aconseguit, jo em sembla, el que volíem, que és posar sobre la taula que existeix un conflicte nacional. Un conflicte nacional que per a nosaltres catalans és també un conflicte social. I això és molt important, perquè hi ha molts dels nostres conciutadans, dels nostres compatriotes, que no s'emocionen quan senten les cançons del Tall. Que els ulls no se'ls hi omplen de llàgrimes quan recordem la batalla d'Almansa o 1714. Però ells són també els nostres conciutadans i els nostres compatriotes. I per tant nosaltres hem de desplegar el discurs social que els permeti integrar-se dintre del nostre projecte d'alliberament social i nacional dels països catalans. Hem d'utilitzar tots els arguments que estiguin al nostre abast, els identitaris, els lingüístics, els històrics, els polítics, però també els arguments econòmics i socials. Nosaltres hem de parlar de tot, i hem de parlar d'hospitals, i hem de parlar d'escoles, i el finançament frustrat i el finançament que no ens han donat ens condiciona a tots i condiciona els interessos de les classes populars del nostre país. I molts dels nostres conciutadans que no s'emocionen amb les cançons de Lluís Llach, per posar un exemple, en canvi són perfectament conscients de la importància d'una escola o d'un hospital o d'una política de prestació social o de la política de justícia. I nosaltres hem de ser capaços de convèncer els nostres conciutadans. Si nosaltres els hi parlem d'escoles i d'hospitals, si nosaltres els hi parlem d'habitatge juvenil, si nosaltres els hi parlem d'ocupació, de feina, els hem de convèncer. Només no els hauríem de convèncer si vosaltres em juréssiu i perjuréssiu que a Reus i al Camp de Tarragona tothom odia simultàniament a la seva iaia i al seu fill. Si no és així, no teniu excusa per no convèncer els vostres compatriotes. I us recordaré una altra cosa. En el cas del Principat de Catalunya, hi ha un partit al Parlament de Catalunya que es defineix com a independentista i té 23 diputats. Si aquest partit tripliqués els seus vots, tindria 69 diputats i això és majoria absoluta. Això vol dir que cada un de vosaltres només, això és molt fàcil, només ha de convèncer a 2 persones més. Només heu de convèncer a 2 persones. Si convenceu una persona al llarg del que queda d'aquest any i una persona més l'any que ve,
A les properes eleccions tindrem majoria absoluta. I nosaltres només esperem una cosa, tenir la majoria social suficient per guanyar unes eleccions, per guanyar a les urnes allò que ells ens van prendre amb les seves baionetes i amb les seves bombes el 25 d'abril del 1707 o l'11 de setembre de 1714. I quan nosaltres tinguem aquesta majoria social necessària, nosaltres sabrem fer-nos dignes de Catalunya, com va dir el president Macià i el president Companys. Va dir, catalans, sabeu-vos fer dignes de Catalunya. Cadascú al seu lloc i Catalunya al cor de tots. I aquell dia que nosaltres sabrem fer-nos dignes de Catalunya, nosaltres tindrem clar, quan siguem majoria, tindrem clar que la independència no es demana, sinó que es proclama i es defensa. Visca Catalunya!